15. 5, 4, 3, 2, 1, som-hi! Dreta 9 tope, per esquerra 9 tope, 50, esquerra 8 tope, acaba rasant recte tope i frena poc, rasantet i dreta 6 ràpida, no interior, per esquerra 7 llarga tope, 80, rasantet recte tope, 80, zig-zag a la casa, possible tope, 150. Al fons, a l'arbre, dreta 8 per dins. Al fons, a l'arbre, dreta 8 per dins. Per mica tard, esquerra 6, ràpida. Mica tard, esquerra 6, ràpida. No exterior, 30. Resant amb esquerra 6 menys, per dreta 5 més puta, 5 més puta, ara dreta, 40, dreta 7, tope, va finets, 7 tope, 80, dreta 8 menys, contra esquerra 9, 60, frenar i situar, dreta 6, ràpida, 100, 6, ràpida, 100, sobre resentet, i esquerra 9, curta, tope, 120, al fons, ojo, frenar, dreta 9 menys, per esquerra, 5, ràpida, interior, per dreta 8, tope, acaba resant, tope, 100, al fons, ojo, frenar molt, dreta 5 menys, puta, mitsu, ojo, frenar molt, dreta 5 menys, puta, mitsu, per esquerra 3 més, puja, per dreta 6, tope, 30, resant recte, tope, 30, esquerra 8 llarga, tope, ojo, acaba, dreta 3, ojo, acaba, dreta 3, i obre 7, tope, 40, frenar, esquerra 6 menys, per dreta 6 més, sobre carretera, 50, dreta 7, tanca 6 ràpida, dreta 7, tanca 6 ràpida, per esquerra 8, tope, 50, dreta 10, tope, sobre rasant, 80, dreta 8, tope, amb rasant, per esquerra 9, tope, 30, rasant amb esquerra 8, tope, amb fe, això no és tope, em sembla, 80, esquerra 8, tope, a l'arbre, raro, 150, al fons, esquerra 8, tope, 80, esquerra 9, llarga, 100, 9 llarga, 100, esquerra 8, tope, amb fe, 80, i ojo, frenar, dreta 5 menys, no interior, passar, ojo, frenar, dreta 5 menys, no interior, passar, per esquerra 6, tanca 5 menys, per dreta 76, tanca 5 llarga per dins. Com? Tanca 5 llarga, 76, tanca 5 llarga per dins. Contra esquerra 3, rodona. Per dreta 6, tope fora. Ui. 50. Com has dit? 6, tope fora. 50, dreta 8, tope. Per esquerra 9, tope llarga. I resant, tope recta, 70. Dreta 7, tope. Possible tope, perdona, amb fe, 100. El post esquerra 8 menys, per dreta 9 menys, parat, 40, cruz esquerra 2 menys, interior, 40, dreta 7, midi, per esquerra 8, menys, midi, 40, frenar molt, esquerra 3, rodona, estenca, per dreta 4, llarga, no, 30, puja poc, esquerra 7, tope bona, 80, frenar, resant amb esquerra 5 menys, per dreta 4 més, important, 5 menys, per dreta 4 més, puja important, 40, a dalt, dreta 7, tope, amb fe, 40, esquerra 8 llarga, tope, puja, 80 vistos, al fons esquerra 7, tope, amb fe, per dreta 8, tope, per esquerra 9, curta, tope, 40, mica tard, esquerra 7, curta, tope, amb fe, 50, Com? 7, curta, tope, amb fe, 50, i dreta 6, llarga, tanca 5 més, 50, al fons, ojo, esquerra 6 menys, puta, 6 menys, puta, 40, frenar molt, esquerra 3 menys, puja, 40, dreta 8, tope, amb fe, 50, dreta 6, ràpida, fora, 50,
Dreta 76, tenca 5 ràpida, 100 vistos, tenca 5 ràpida, 100 vistos. Dreta 7 llarga tope, sobre resentet, 50. Rasant amb dreta 8 tope en fe, 80. I ojo, frenar molt, dreta 5, tenca 4 puta golf, 5, tenca 4 puta golf. Per esquerra 8, molt llarga tope, 60, puja. Esquerra 7, possible tope, interior contra, dreta 8 curta tope. Per esquerra 9, llarga tope, 80, puja. I frenar molt, dreta 2 menys, ojo interior, gira, dreta 2 menys, ojo interior, gira, 50. Ojo, frenar molt, cruz esquerra 2 menys, no interior, 20. Dreta 5, tenca 4, per esquerra 7, curta tope, per dreta 8 tope, 40. Dreta 8 curta, per esquerra 98, llarga tope bona, 60. Esquerra 8 tope en fe, 8 tope en fe, i per dreta 8 tope puja, per esquerra 9 menys, i 50, frenar molt, dreta 5 tenca 4 puta, frenar molt, dreta 5 tenca 4 puta, 40. Esquerra 8 molt llarga tope, 30, abrets, i dreta 7 tope, contra esquerra 8 tope, 50. Tenim la temperatura de l'oli del tot. Dreta 7 tope, puja. Joder. Uah, doncs para, Ojo, frenar molt, 40, cruz, esquerra 3 menys, puja. Ja pots per aquí, Hem xafat el càrter, tio. Sí, allà amb aquell puto interior, tio. També canada.